coneixes. Fa 5 metres de llarg per 2 metres d'alt i pesa 200 quilos. Això va ser un dels punts que el feia difícil moure de la seva ubicació original, que eren les torres de la Caixa, la Diagonal. El trasllat va ser complicat, amb èxit, com podem veure. Lo important d'aquest trasllat va ser crear aquesta estructura que podem veure on ara mateix està penjant el tapís. Tenim unes visites que es diuen dinamitzades, que en un moment determinat ens fan preguntes també a nosaltres. També és veritat que si estem treballant aquí i algú té una pregunta, és fàcil la interacció. Està en molt bon estat de conservació, però amb el pas del temps es havia anat acumulant pols, les fibres estaven bastant resseques. Volíem saber l'estat dels colors, per això també ha estat important obrir el pel darrere per nosaltres, perquè no s'havia obert mai i el darrere havia estat sempre resguardat de la llum, i podem comparar una mica l'estat original del color amb l'estat de la part que ha estat exposada a la llum. I en general està en bon estat de conservació. Can I take it to a moment? Hi ha diferents tipus de fibra, principalment veiem cotó, llana, cànyam jute, i la setmana passada vam poder parlar amb l'última teixidora que queda viva i ens deia que també hi ha cua de cavall, que són, de fet, aquestes petites cues que quan ens apropem podrem veure. Ens queda el dubte, i per això ara farem els anàlisis, també si és la crin del cavall o la cua de cavall vegetal, la planta. Be close to you.